Té la paraula en nom del grup mixt la senyora Isabel Vallet. Doncs bé, bona tarda. Nosaltres també estem per a fixar les posicions, en concret jo per a fixar la posició de la CUP, Alternativa d'Esquerres, sobre aquest impost. Primer de res, evidenciar que mentre ens toqui viure o sobreviure en aquest sistema econòmic, entenem que recuperar l'impost de successions és irrenunciable i és irrenunciable per a que paguin els que tenen, bàsicament per a que paguin els que tenen capital, els que tenen patrimoni i els que tenen renda, perquè l'esforç no l'hem de fer sempre, les rendes del treball i les treballadores, perquè si mirem la història fiscal espanyola i en conseqüència la dels països catalans, la història és la construcció d'un sistema que s'ha creat en base a dues característiques. La primera característica que és el càstig a les rendes del treball en benefici de les rendes de capital. I poso dos exemples. De l'IRPF, el 2011, que aporta el 44% dels ingressos per impostos, el 83%, 83,7%, correspon a les rendes del treball. Una altra dada, en el 2008, ells i les pensionistes, ells i les treballadores van declarar de mitjana 7.200 euros més, de mitjana més que els professionals i els empresaris. Per altra banda, o un altre principi, gravar més el consum general que el consum de luxe. I sobre aquests dos principis es va construint, com hem dit, un sistema conseqüència del qual tots patim i tots no, alguns més que altres patim i alguns intentem sobreviure. Les conseqüències s'han dit aquí, les ha dit el grup que presenta la proposició, les hem dit nosaltres en la intervenció abans, augment de la desigualtat, desmantellament dels serveis públics, emparats per la seva justificació que per fer front al pagament del deute, al pagament del dèficit, hem de tocar els serveis públics com a l'única solució possible. I també l'augment de la pobresa, l'augment de l'atur. Al final, el resum, la foto, la balança fiscal és la següent, és la de la construcció d'un sistema que no beneficia la majoria, d'un sistema que desatén de manera, a més irresponsable, les necessitats de la majoria i les necessitats de les classes populars i les classes treballadores, i un sistema, òbviament, fet a mida i usant un mite que avui ha sortit durant tot el dia, fet a mida d'unes minories parasitàries, unes minories que xuclen el nostre treball i que, en paraules de Karl Marx, saben que apropiar-se del treball és la sang vital del capitalisme, del capital. Per tant, amb aquesta foto, i comencem, resulta que quan el govern té la possibilitat de prendre alguna mesura per a, d'alguna manera, intentar pal·liar les conseqüències desastroses socials, va i diu no fixarem la mesura com una mesura estructural, no fixarem la mesura com una eina veritable de redistribució de la riquesa, una eina que ajudi a esdevenir progressiva. No, fem-ho temporal. Fem-ho temporal i mentre duri la crisi. I en paraules d'un company de vostès, en concret els va manifestar el juny passat, recuperar l'impost de successions, deia el senyor Duran i Lleida, era tan dolorós com si li arrenquessin un queixal. I va demanar que es fes de la manera més suau possible, perquè es va assegurar que estava confiat, i tan confiat, que l'impost es tornaria a suprimir quan acabés la crisi. Per tant, el que més ens sobta no és que només no es prengui com una mesura estructural, és que a sobre l'objectiu és retornar el deute, per tant, lligat als compliments d'estabilitat pressupostària i reequilibrar les finances. Prioritat única i exclusiva, finançar i reduir el dèficit. Una situació, el dèficit, de la qual s'ha arribat després dels governs successius del Partit Popular, del PSOE, ajudat per vostès, òbviament,
i, sobretot, del fet que haguessin dinamitat l'impost de societats, l'impost de patrimoni, haguessin fet la vista grossa del frau i, bàsicament, que haguessin traslladat la càrrega fiscal a les rendes del treball amb l'objectiu, asseguraven vostès, de fomentar l'ocupació. Per tant, clar, a nosaltres ens sobta molt. Ens sobta molt que si es fa una mesura temporal, que si es fa aquesta mesura que té termini, que ha de ser suau, doncs ens sobta, però al mateix temps tampoc ens estranya. No ens estranya perquè no vagi a ser que el senyor Fainé o el senyor Alemany se'ls enfadin. No vagi a ser. El sistema que han construït, expoliar majories, beneficiar minories, perquè si bé és cert que la Generalitat no té competències, no ha perdut el temps per articular un sistema, com ja vaig comentar la setmana passada, tornaré a repetir aquesta, s'ha creat a base de l'espoli de les classes socials. I poso 3 exemples. Augment de taxes que aquí ja s'ha dit, taxes universitàries, augment del preu del transport, també, i per sort, taxes judicials i euro per recepta suspeses, eliminació o reducció d'impostos propis, com per exemple l'impost que estem parlant, un impost del que s'ha deixat de recaptar el 26,7% en 2009 i un 42% en 2010, segons l'informe general del Compte General de la Generalitat i per les modificacions introduïdes en l'impost de successió i donacions a través de la Llei 19/2010, i, per últim, amb la no intervenció o intervenció insuficient dels impostos on poden intervenir. I poso com a exemple l'impost de patrimoni. Per tant, i com és que vostès articulen aquest sistema que per una banda expolia les classes populars i per altra banda beneficia les grans fortunes, els bancs, els poders financers? Com ho fan? Doncs molt clar, reducció d'impostos, exemple, impost sobre el joc. Per tal de garantir l'execució del projecte Barcelona World, doncs els ingressos, la capacitat recaptatòria agafa una rebaixa del 81%. No establiment de la taxa sobre begudes amb excés de sucre, anunciada per vostès, sobre la qual s'anava a recaudar, en paraules de vostès, 22 milions d'euros, i passivitat absoluta davant de la xacra social que suposa el frau fiscal. Per últim, respecte a aquest tema, doncs, si bé és cert que vostès i el Partit Popular defensen que afavorint les grans empreses i les grans fortunes, doncs quan aquestes acumulen riquesa, aquesta riquesa revertirà en el territori i ho farà en manera d'ocupació, ho farà amb inversions en el territori, ho farà redistribuint la riquesa de dalt a baix, i com va dir la delegada del Govern a Catalunya, la senyora Llanos de Luna, es importante que haya gente pija y rica, ya que son ellos los que después gastan y consumen. Doncs bé, els direm que això és fals. Aquesta teoria neoliberal del goteig és falsa. La riquesa ara no s'està distribuint de dalt a baix, la riquesa s'està distribuint de baix a dalt. Nosaltres som les que estem assumint les conseqüències d'aquesta crisi, nosaltres som les que estem assumint amb els nostres impostos el finançament d'aquest sistema, que per a nosaltres també, com he dit, és insostenible. I per què? Perquè les grans empreses malmeten encara més les condicions laborals de les treballadores ja de per si precàries, perquè a més, tenen facilitats per a poder negociar amb vostès l'interval dels impostos. I és que, a més, com ha dit el meu company abans, tothom sap que aquí defraudar a les grans fortunes els surt gratis. I, a més, paradoxal, i no ens deixem de sorprendre's, és que vostès, a més, vulguin, davant de, com hem dit abans, aquesta situació social insostenible, pagar abans el deute. Bé, és una decisió política. No és que no els quedi més remei, és que vostès prenen una decisió política. La decisió política és pagar el deute per sobre o davant, no, per sobre no, segur que imposant-ho a la millora de les condicions de la vida de les persones. I nosaltres ja ho hem repetit, ho repetirem, sempre que fem una exposició sobre fiscalitat ho direm, ha arribat l'hora de canviar el sistema tributari. Aquest impost que ara s'imposa, de fet, si no tingués com a objectiu recaptar, si no tingués com a objectiu liquiditat per a tornar deute, seria un impost que podria ser no tan injust per a les classes populars perquè podria pagar-se amb espècies. I això els permetria poder fer una política de sòl a mitjà i llarg termini que no es basés en l'especulació.
perquè vostè, com he dit abans, quan prioritzen el pagament del deute per sobre de les necessitats de les persones, afavoreixen uns interessos concrets. Nosaltres sabem quins són, els he dit abans, els interessos de la Caixa, els interessos d'Abertis, els interessos de les grans fortunes i les grans empreses. I representen també aquests interessos dels empresaris que, segons vostè, d'alguns empresaris que, segons vostès, fan país i són el pal de paller i els salvadors de la pàtria, i que quan els amenacen en què han de contribuir al benefici de tothom, doncs amenacen ells en portar-se les grans fortunes a Liechtenstein. I per últim, i nosaltres no ens cansem de repetir, i no ens enganyem tampoc, això és una tirita en una ferida d'algú que s'està desagnant. Una tirita, en tot cas, que mentre no canvia aquesta situació i aquesta, com vaig dir l'altre dia, orgia capitalista, nosaltres entenem com irrenunciable.